En inaugurar aquest quart Congrés de Litúrgia de Montserrat, prenem com a guia el primer celebrat ara fa 100 anys, quan els bisbes amb seu a Catalunya i l'abat de Montserrat d'aleshores convocaren aquell congrés. Ho feren en sintonia amb el moviment litúrgic que prenia cos entorn dels monestirs belgues de Montcésar i Maretsu, sota l'impuls de don Lambert Baudouin i d'un bon grup de preveres i laics. Els anys 1912, 1913 i 1914 començaren a celebrar-se jornades litúrgiques a França i Alemanya. Després, la Gran Guerra va interrompre aquesta vitalitat durant uns anys. Una part notable de l'Església a Catalunya sintonitzava amb aquells corrents i va propiciar la celebració del Congrés Litúrgic de Montserrat. De fet, a nivell internacional, va ser una de les primeres realitzacions en sintonia amb el moviment litúrgic europeu. La finalitat d'aquell congrés era introduir els fidels a la litúrgia, facilitant-los la participació activa, procurant que arribés a ser la base nuclear de la seva espiritualitat cristiana. També volia afavorir una major dignitat de les celebracions, tenint cura del cant, de l'estil celebratiu, de l'expressivitat dels signes i dels ornaments, etc. Els més de 2.000 participants, com s'ha dit, de totes les diòcesis amb seu a Catalunya, donen idea de l'alta motivació que hi havia entre els membres més sensibilitzats de les comunitats eclesials. El Congrés impulsà la creació de diversos subsidis per afavorir l'aplicació de les conclusions, traducció dels textos de la missa i de l'ofici diví per facilitar que els fidels els poguessin seguir mentre eren resats en llatí, creació de grups litúrgics que conscienciessin les comunitats locals, associacions gregorianistes per tenir cura de la qualitat del cant, promoció d'Scholae Cantorum en gran part de les parròquies, etc. Va tenir també una dimensió artística amb la promoció d'un art sacre, imatges, vasos sagrats, ornaments litúrgics, etc., més d'acord amb la mentalitat i l'espiritualitat litúrgiques. Tot això va conduir a fer que, en sintonia amb el moviment litúrgic del nord d'Europa, a les diòcesis de Catalunya s'anés perfilant una comprensió més teològica del poble de Déu que deixava de ser un espectador de les celebracions per ser-ne un participant actiu. Juntament amb la renovació litúrgica, hi anava el descobriment dels textos bíblics com a fonament de la vida cristiana, afavorit per les traduccions que es començaven a divulgar en llengua vernacla. D'una manera més general, el primer congrés va contribuir a crear una mentalitat cristiana oberta i sensible a les noves formes de vivència cristiana que superaven una manera de fer basada en devocions i en pràctiques extralitúrgiques. Demà tindrem ocasió d'aprofundir-ho amb la ponència del pare Bernabé Dalmau. Al cap de 50 anys, el 1965, es va celebrar el segon Congrés Litúrgic de Montserrat. Era després que el Concili Vaticà II recollís les grans aportacions del moviment litúrgic. Calia tractar de l'aplicació de la Sacrosanctum Concilium a la realitat concreta de les nostres comunitats eclesials, amb la traducció dels textos, els cants, etc. Es tractava d'ampliar l'horitzó marcat pel primer congrés d'acord amb les noves realitats d'aquell moment. Després, el 1990, als 25 anys d'aplicació de la Sacrosanctum Concilium, el tercer congrés va tractar d'avaluar el camí recorregut, d'analitzar com s'havia desenvolupat la renovació litúrgica i de fixar noves metes de participació i d'aprofundiment de l'espiritualitat litúrgica. Hi ha 4 elements que són una constant en els 3 congressos litúrgics de Montserrat anteriors i que d'alguna manera també es preveu que ho siguin en aquest quart.
Són 4 elements estretament vinculats, d'altra banda, a la vida litúrgica de Montserrat en la seva doble dimensió de monestir i de santuari. Són afavorir la vivència de la litúrgia com a base de l'espiritualitat del cristià, procurant la participació conscient i activa de l'assemblea i tenint en compte la diversitat de ministeris litúrgics. El segon, l'aprofundiment de la paraula de Déu, afavorit per la traducció dels textos, pels estudis bíblics, per la publicació de comentaris, per cursos, conferències, introduccions a la lecció divina, etc. El quart és el conreu i la difusió de la música litúrgica, composició de melodies, directors i organistes que afavoreixen la difusió del cant litúrgic i de la música en la litúrgia, etc. I el quart, tenir cura d'oferir als fidels una bona formació litúrgica i un bon acolliment pastoral que faciliti la participació activa, conscient i fructuosa en la litúrgia i ajudi a traduir-la en diaconia, és a dir, en servei eclesial i en compromís social. Als 100 anys del primer congrés, després de valorar pros i contres, iniciem el quart amb la modalitat innovadora d'una doble seu, la Facultat de Teologia de Catalunya i el Monestir de Montserrat. No hi ha l'entusiasme per la litúrgia que hi havia ara fa 100 anys ni al moment del segon congrés. Però tanmateix, és moment d'analitzar el camí recorregut i d'afrontar els reptes que el postconcili i la situació eclesial i social d'avui plantegen a la vida litúrgica de les diòcesis amb seu a Catalunya. Alguns d'aquests reptes ja han estat tractats en els congressos anteriors, però cal tornar-los a considerar en un context diferent. N'hi ha un de fonamental. És el de la participació activa dels fidels a la litúrgia i el de fer-ne la base de la seva vida espiritual. Estem encara molt lluny de l'ideal que marca la Sacrosanctum Concilium. Un altre tema és el del cant, tractat també en el primer congrés, però amb la perspectiva de l'època que centrava el cant litúrgic pràcticament en el cant gregorià. Actualment tenim una visió més àmplia i oberta a altres tipus de música, però cal reconèixer que el tema de la música i el cant en la litúrgia continua sent una assignatura pendent en la gran majoria de les nostres celebracions. Un altre dels reptes actuals és el d'apropar els joves a la litúrgia, perquè també per a ells hauria de ser el centre de la seva vida cristiana. El fet que no sigui un tema fàcil no significa que no hàgim d'esforçar-nos a buscar una pedagogia litúrgica adequada. És necessari també potenciar la mistagogia litúrgica, que cal completar amb una formació bíblica bàsica, perquè el llenguatge i els símbols litúrgics només poden ser comprensibles des de la Sagrada Escriptura, pel fet que la litúrgia és la Bíblia en acte. Vinculats al tema de la mistagogia hi ha el de l'Ars Celebrandi i el del Ministeri de l'Homilia, sobre els quals cal també prestar atenció. Aquest quart congrés litúrgic de Montserrat que estem encetant té aquests i altres reptes per afrontar. Són uns reptes que, tot i les dificultats que suposen, constitueixen alhora unes oportunitats per aprofundir i per renovar. No hem de ser, per tant, pessimistes. Al contrari, hem de veure en la Sacrosanctum Concilium una paraula de l'Esperit adreçada també a l'Església del segle XXI. La litúrgia continua oferint la vivència d'una experiència cristiana profunda i continua sent un aliment espiritual sòlid pels homes i dones d'avui. Cal, doncs, continuar el treball començat fa 100 anys i procurar que aquest quart congrés litúrgic marqui unes pautes per al futur que impliquin l'estudi científic de la litúrgia, la catequesi, la formació del poble de Déu, el treball per procurar una vivència espiritual rica en els fidels. És necessari treballar
per anar fent realitat l'ideal marcat pel Concili Vaticà II, que la litúrgia sigui la font i el cimal de la vida de l'Església del nostre temps, el lloc d'on brolla tota la seva força per a la missió i la profecia i el lloc cap on s'encaminen totes les activitats eclesials. Moltes gràcies.